Artichoc i avui parlarem de l'estiu. Visitarem el Pol, que ens ensenyarà com juga a l'estiu. L'estiu! Celebrarem la nit de Sant Joan amb una gran foguera. Anirem a collir fruites d'estiu. I prepararem la bossa per anar a la platja. Les petites formiguetes a l'estiu. Quan el blat ja està segat, ben lligat i apilotat, surten arrengleраdetes del seu niu, fent xiu-xiu, fent xiu-xiu. I van molt endreçadetes, cap aquí, cap allà, tot cercant les espiguetes, cap aquí, cap allà, que per tot arreu n'hi ha. Les petites formiguetes a l'estiu, quan el blat ja està segat, ben lligat i apilotat, surten arrengleраdetes del seu niu, fent xiu-xiu, fent xiu-xiu. I van molt endreçadetes, cap aquí, cap allà, tot cercant les espiguetes, cap aquí, cap allà, que per tot arreu n'hi ha. Ja comença a fer molta calor. Això vol dir que arriba l'estiu. Visca! A mi m'agrada molt l'estiu, perquè hi ha tot de coses que són ben bé especials de l'estiu. Prendre horchata, gelat o begudes fresquetes, portar sandàlies o xancletes, les picades de mosquit, les llàgrimes de Sant Llorenç, les festes majors, els correfocs, banyar-se al riu, vestir fresquet i les tempestes d'estiu. Però la meva preferida és la nit de Sant Joan. Aquí a casa fem una foguera, mengem coca de Sant Joan i fins i tot tirem algun petard. La lluna de Sant Joan és la lluna riallera, que va vestida de blanc amb una capa de seda. Pels carrers i per les places entreu a totes les cases, recolliu troncs i taulons, cadires velles i tions. Avui celebrem la nit de Sant Joan, que és la nit més curta de l'any. Celebrem que comença l'estiu i exclamem: a l'estiu, tota cuca viu! A l'estiu fa molta calor, més que a la primavera o a la tardor. I sobretot, molta més que a l'hivern. Per això portem roba fresqueta i ens hem de protegir del sol i beure molta aigua. També és el moment ideal per jugar a jocs d'aigua, perquè són molt divertits i refrescants. Al meu amic Pol li agrada molt jugar amb l'aigua i avui ens ho ensenyarà. Hola, Pol! Avui el Pol està molt content, perquè se'n va a la piscina. La piscina! Primer de tot es posa crema solar per no cremar-se. I a jugar! Al Pol li agrada posar joguines a dins de la piscina. Cotxes, avions, flotadors, regadores i pilotes.
També li agrada molt fer servir la manguera. I jugar a escatxigar. Que divertit fer xip-xap a l'aigua. I quan els pares diuen prou, toca anar a la tovallola. Ui, quin fred! Gràcies per convidar-nos, Pol. Fins aviat! Avui, per celebrar el canvi d'estació, he convidat els meus amics a menjar fruita d'estiu. Però primer s'ha d'anar a collir. Anem! Avui farem un arc de Sant Martí amb fruita d'estiu. La fruita d'estiu és molt dolceta i és gràcies al sol. Hem agafat uns quants gerds, uns carrolls de grosella i mores. Tant els gerds com la grosella com les mores surten d'arbustos. També hem agafat préssecs xatos i préssecs grocs. Els préssecs surten d'un arbre, el presseguer. Hem trobat unes quantes maduixetes. Que bones! I també hem collit una síndria i un meló. Les maduixes, les síndries i els melons surten en plantes de mata baixa, arran de terra. I amb les mans ben netes ja podem preparar l'arc de Sant Martí de fruita. I voilà! Però el millor serà poder-ho compartir amb els amics. Bon profit! A vegades a l'estiu m'agrada anar a la platja, però per passar el dia vora el mar s'ha d'estar ben preparat. Aquí tinc la meva bossa de platja. M'ajudeu a plenar-la? Què creieu que és més important per anar a la platja? Crema solar o retoladors? Crema solar! A veure ara. Xancletes o una pandereta? Xancletes, és clar! Què creieu que em farà més servei? Una cantimplora d'aigua o una olla? Una cantimplora d'aigua, molt bé! I finalment, un barret de palla o un barret de llana? Un barret de palla! Ho heu fet molt bé! M'ha agradat molt aprendre sobre l'estiu. És l'estació més calorosa. A més, tenim vacances de l'escola i això vol dir que podem fer altres activitats amb la família, amb els amics i aprendre coses diferents. També podem anar a la piscina o al casal, de campaments i gaudir de la natura. Jo avui me'n vaig a la platja. Si us ha agradat el programa, no us oblideu de clicar m'agrada i subscriure-us al canal. Fins la setmana que ve! Mua!